Bé a tots i totes, avui ens trobem al Carnaval de Solsona el dia de les enramades i ens disposem a fer un concurs a totes les comparses que estan enramant als carrers i places de Solsona per saber com porten la cultura del Carnaval. Bé, ara estem aquí amb l'Anna i la Noemí i ara, abans de fer el concurs, els hi farem unes petites preguntes. De quina comparsa sou? 20 mams. 20 mams. I quants membres sou a la comparsa? Una dotzena. Vale. Quants anys té aquesta comparsa? La comparsa va néixer com a col·lectiu de mares, no com a comparsa, Exacte. i ens vam organitzar el 2016, Ja tenim pedaç des del 2016, però som comparsa des de l'any passat, des del 2019. Vale, d'acord. Ara començarem el concurs. És un concurs de 7 preguntes, on si encerteu les preguntes sumareu 2 punts a cada pregunta i si no l'encerteu no en sumareu cap. I també teniu un comodín en tot el concurs, que és el del 50%, en el que jo us eliminaré 2 de les possibles respostes i si l'encerteu només podreu guanyar un punt. Sí? Els guanyadors s'enduran o un llibre del Carnaval, de la història del Carnaval de Solsona, o... Ah, sí? Sí, que Ah. jo. Que també el tic, però ja està bé. O un premi sorpresa. I els direm al migdia. D'acord, podem donar algú de la comparsa. Sí, el podeu donar a algú de la comparsa. Comencem amb el concurs. La primera pregunta és: quants anys celebra aquest any el Carnaval de Solsona? A, 49, B, 25, C, 50 o D, 38? 50. Correcte, 2 punts. La segona pregunta és: quants gegants del Carnaval té l'associació de festes? A, 32, B, 35, C, 30 o D, 40? Ostres, ho hauríem de comptar. Ostres, Penseu. 4 bojos i 4 petits. Són 12. són 12. 12. L'olímpic, el tòfol, el xut i la baqueta i el... I el tòfol, Sí, on l'has dit? i volia dir... El conte de l'assalto, són 12 i 5, 19. Els petits... Però els petits ja els hem comptat. No, perquè hi ha... Ah, sí, els petits ja els hem comptat. Llavors, de petits... Llavors n'hi ha més de petits, perquè hi ha el xut, el conte de l'assalto, ens ha faltat la draca, per tant són 20. Llavors, el xut petit, el conte de l'assalto, són 21. 21, és molt És que allò és de lletres, és de lletres. Ai, és de 21, números. 21, més els 4 nans, 25. Penseu que teniu el comodín, eh? I has dit quins números has dit? A, 32, B, 35, C, 30 o D, 40? No, 40 40 segur que no. no. 32 o 29, 30? 32 o 30? Sí, perquè és 29 amb els 4 nans petits. El llamp de Déu compta? No, No, ha dit de l'associació de D'acord. festes. de l'associació de festes. El RUC tampoc. Tampoc. Doncs Surt 29, 29. 32. Sí. 29 no pot ser, No. no? Doncs 32? Sí. Correcte! 2 punts més. Guanyem el concurs, eh? La tercera pregunta és: quants colors diferents té la bata de la Junta? A, 7, B, 5, C, 6 o D, 4? No podem mirar res. No. A veure, té el groc, El té el groc, blau, té el el rosa, vermell. el vermell, El taronja el taronja. o no? Vermell Sí. i taronja, sí? Sí, sí, pot ser. 5, doncs. Quins pot ser? A, 7, B, 5, C, 6 o D, 4? 5. O què? Si fem el 50%. Fem el 50%. Fem el 50. Sí. El 50? Vale. No són ni 7 ni 4. Per tant, pot ser 5 O 6. Hem dit hem dit blau, verd, groc, taronja i vermell? Sí. 5. Correcte! 2 punts més. Ja... Sí, ara sumeu un punt. Sí. Ara ja heu gastat el comodí, no el podeu gastar una altra vegada. No. Vinga, continuem. La següent pregunta. Qui va ser matarruc d'honor del Carnaval 2003? A, Albert Tom, B, Artur Mas, C, Toni Albà o D, Helena García Malero? Ostres. Jo diria o l'Albà o l'OM. 2003. El Això fa 17 anys. No,
L'Albert El Toni el no. 2003. El Toni Albà tampoc. No, l'Albert Om no. Ni l'Om ni El l'Albà. Toni Albà pot ser. Fa 17 anys. L'Helena García Melero. I qui més has dit? Albert Om, Artur Mas, Toni Albà o Helena? Melero. Va, Sí. l'Helena García Melero. Incorrecte. Oi, el Toni Albà. Oi. Bueno, Bueno, va. de moment només n'heu fallat una. La següent pregunta. Quin any va ser Carnestoltes l'Elis Colell? A, 2004, B, 2006, C, 2011 o D, 2015? El 2006. Segur? Sí, seguríssim. Correcte! Aquest cartell del Carnaval és de l'any A, 1997, B, del 2000, C, del 1995 o D, del 2002. ¿1995 o què? Jo diria, sí, perquè té dibuix com fet... Bueno, sí. A veure, 2002, 95, què més has dit? 2002, 95, 97 o 2000? No, 97 i 2000, no. Eh? no, diguis un altre. 1995. Incorrecte! El 1997. I l'última pregunta. Com continua la cançó de la penjada del ruc? Fa molts anys, a dalt del campanar, A, lluny de Solsona, B, allà a Solsona, C, aquí a Solsona o D, potser a Solsona. Aquí a Solsona. Ens la podríeu cantar? Sí. Fa molts anys a dalt del campanar, aquí a Solsona, fa molts anys a dalt del campanar. Aquí a Solsona el van penjar. Adéu-siau, ens n'anem. Diu que ja n'hi ha prou. Correcte! Per tant, quants punts tenim? Per tant, el total de punts són 9 punts 12, no? Més o menys? de 14. Bueno. Bé, ara estem aquí amb la Isa i el Jordi i abans de començar el concurs els hi farem unes preguntes. De quina comparsa sou? Els quatre bojos. Quants membres sou a la comparsa? Ara devem ser uns 15. 15. Vale. Quants anys té la comparsa? Ara en deu tenir 15 por ahí. Que uns 15 també. D'acord, doncs comencem amb el concurs. Molt bé. Quants anys celebra aquest any el Carnaval? A, 49, B, 25, C, 50 o D, 38? El 50 a la 7. Correcte. 2 punts. Quants gegants del Carnaval té l'associació de festes? A, 32, B, 35, C, 30 o D, 40? Toca tu, Isabel. Els podeu comptar, si voleu. Els podem comptar, tenim temps de comptar-los. Sí. 4 bojos, els 4 vells són 8, el xut, com és comptant? La draca, Conte de l'Assalto, Tòfol Nano, clar, aquí comptes les cuques i tot això. No, de l'associació de festes. El RUC tampoc. El Pet dels Oriols és de la comparsa. Els 4 nans. Quants en portes? En falten molts, eh? No sé. Ostres, hauríem de comptar molt més. Hi ha tots els petits. Els 4 bojos petits, l'Olímpic petit, Tòfol petit, Xut petit, Draca petita i Draca gran, que no l'hem dit abans, els 4 nans petits, i què més han fet de petit? Crec que ja els estan tots. Quants en portem? 30. Doncs quin és el més baix? El 32? 32? 32. Correcte. 2 punts més. 2 punts més. La tercera pregunta és, no s'hi val mirar cap bata, Quants colors diferents té la bata de la Junta? A, 7, B, 5, C, 6 o D, 4? 7. 7? 7. Incorrecte. En té 5. Com a 2 exjunteros. Oh. Qui va ser el matarruc d'honor del Carnaval de l'any 2003? A, Albert Om, B, Artur Mas,
C. Toni Albà o D. Helena García Melero. 2003, 2003, 2003. Alberto. El 2003, l'Alberto, pot ser. Hosti, no ho sé. Sí? No era abans? No. Teniu el comodí al 50% si el voleu utilitzar ara, eh? Fem servir aquí, va. El comodí? D'acord. No són ni l'Artur Mas ni l'Helena García Melero. Molt bé. Així et m'agrada. Ens has ajudat. No en teniu cap més, eh? L'Alberto. Sí? Doncs va. L'Alberto? Sí. Incorrecte. Va ser el Toni Albà. Crec que l'Alberto. No passa res. Sí que passa, sí. Continuem. Quin any va ser Carnestoltes l'Elis Colell? A. 2004, B. 2006, C. 2011 o D. 2015. 2011? No ho sé. Però no, encara no ho havíem fet. Tu vas plegar? 9? Jo... Encara no ho havia sigut. Tu pots repetir, sisplau? 2004, 2006, 2011 o 2015. 2011 o 2015? I tu l'11 estaves a la Junta encara. Sí? 2015... 2015. Sí, 2015. 2015? Incorrecte. O va ser-ho l'any 2006. Aquest cartell del Carnaval és de l'any A. 1997, B. del 2000, C. del 1995 o D. del 2002. 97? Què has dit? 95, 97? 97, 2000, 95 o 2002. 2000? Va. 2000. El 2000? Incorrecte. Del 97. Com continua la cançó de la penjada del ruc? Fa molts anys, a dalt del campanar, A. Lluny de Solsona, B. Allà a Solsona, C. Aquí a Solsona o D. Potser a Solsona. Aquí a Solsona. Ens la podríeu cantar? Fa molts anys a dalt del campanar, aquí a Solsona, aquí a Solsona. Fa molts anys a dalt del campanar, aquí a Solsona el van penjar, el van penjar. Correcte! Doncs moltes gràcies per haver participat. A vosaltres. 6 punts. Molt bé.